Mirem la imatge en directe que ens ofereix en aquests moments l'Avinguda Dénia d'Alacant. Milers de romeus i romeves, un riu de pelegrins que recorren a esta hora els vora 8 quilòmetres que separen la cocatedral de Sant Nicolau del monestir de la Santa Fas per a participar en la romeria més popular i també amb més història i tradició que es fa a la ciutat, la romeria de la Santa Fas. Avui és dia de festa gran a la ciutat d'Alacant. I esta és la imatge que ens ofereix l'interior del monestir de la Santa Fas. Els pelegrins i les pelegrines més matiners, omplint ja este claustre, han aconseguit un lloc privilegiat per a veure com, d'ací a no res, trauen del cambril on està custodiat el llenç sagrat amb què la Verònica va eixugar la cara de Crist quan anava camí del Calvari. Molt bon dia, els saludem des de la plaça Foglietti d'Alacant. Avui compartim amb els alacantins i les alacantines el seu dia gran amb la retransmissió en directe de la romeria de la Santa Fas. Tan pront arriba fins a aquesta plaça, fins al monestir, la comitiva, una comitiva que, per cert, enguany porta una miqueta de retard, es traurà del cambril la relíquia, el sagrat llenç, amb què la Verònica, com dèiem, va eixugar la cara, el rostre de Jesucrist quan anava camí del Calvari. Després presidirà la Santa Fas la missa de campanya sí, a les portes del monestir, i enguany diem que sí que la podrem presidir sí, a les portes del monestir, perquè recorden que l'any passat va ploure i la missa es va haver de fer a l'interior. Una missa que podran veure vostès, que els oferirem en directe a través de la televisió de punt. Nosaltres el que volem fer ara és anar detallant-los pas a pas esta romeria coneguda també com la Pelegrina i que es commemora en la jornada d'avui. Sabem que sempre té lloc el segon dijous després del dijous sant, és dijous de Pasqua avui. I anirem detallant-los, com els deia, a poc, la comitiva portava una miqueta de retard perquè enguany es commemora els 25 anys de la coronació de la Mare de Déu del Remei, és la patrona de la ciutat d'Alacant, i amb motiu d'aquest aniversari ha volgut acompanyar la Santa Fas. Durant una part d'aquest trajecte de la romeria han portat la imatge a muscles i com que pesa molt aquesta imatge, això ha fet retardar una miqueta la comitiva. Està previst que arriben ací al voltant de les 10:15, però anem a conèixer tots els punts de directes que tenim. Comencem per ací mateix, per la plaça Lluís Foglietti. Allí està Cristina Lavara. Cristina, bon dia. Ja no cap ni una agulla ací. Així és, està plena la plaça. En aquests moments estan acondicionant per a l'arribada de la comitiva, per a l'arribada de la Santa Fas, d'aquesta pelegrina que està a punt d'entrar per aquesta plaça. Aquesta imatge que hem vist feia 3 anys que no es podia veure, amb aquest riu de gent d'emoció, de pelegrinació, que per fi, amb sol, amb bon horatge, han pogut gaudir els alacantins, com és el cas de Trini, que està ací amb nosaltres. 3 anys que no has pogut, primer per la pandèmia i després per la pluja, que no has pogut vindre ací. Sí. Y hoy venimos muy contentos porque hace tanto tiempo que no venimos que lo echábamos de menos. És un dia molt important. Me comentaves abans que no falles mai. Si no és per salut, mai falles. Sí. Y si no he podido venir en el día, vengo luego después. O sea que es la imagen que más fe le tenemos en Alicante. És una... Tampoc, és una sabana, una relíquia, sí. Una relíquia, això, la que molta gent, molts devots, molts alacantins, s'encomanen quan tenen algun problema, no? Sí, sempre que hi ha algun problema nos aclamamos a la Santa Fas. Sempre. Sí,
sí. La queremos mucho. En Alicante la queremos muchísimo. Moltíssimes gràcies. Li deixem que continue perquè, com veuen, ja està la policia condicionant aquestes tanques, buidant aquest espai perquè pugui entrar amb facilitat la relíquia, la Santa Faç, acompanyada també per la Mare de Déu del Remei, que, com ja els havíem comentat abans, celebra aquest 25 aniversari de la seva coronació i també arribarà. Per això l'espai ha de ser una miqueta més ample perquè pugui acollir aquesta zona restringida, aquests passos i la pelegrina i totes les autoritats que acompanyen la comitiva. Com veuen, ací hi ha moltíssima gent esperant aquesta arribada, molts d'ells, com Trini, com ens comentava, fa 4 anys, són 3 anys que no han pogut, primer per la pandèmia i després alguns per la pluja, que no van poder assistir tampoc de veure esta arribada de la Santa Faç. De nou, molta emoció, ens comentaven que enguany és molt especial per a ells perquè tenen moltes ganes de poder reviure, i amb este bon oratge que, com poden comprovar, estem gaudint, arredonix un poquet més este dia de festa, este dia gran de la Santa Faç a Alacant. Un altre dels punts de parada obligada en esta romeria és l'Avinguda Dénia, i és que trobem la paradeta municipal on es reparteixen rotllets i mistela, i és que junt a la canya, aquesta coronada amb el romer, és la millor ajuda que podem tindre per a poder fer estos 8 quilòmetres. Francesc Manel, molt bon dia. Molt bon dia, Clara. Efectivament, no només amb la meva ajuda, perquè també comptem, i ara ho direm, amb dos especialistes molt, molt posats en la matèria. Ja ho crec. Vinga, anem a conèixer-los. Anem a conèixer-los. Efectivament, són José Ferrandiz Lozano. Què tal? Molt bon dia, José. Molt bon dia. Ell és doctor en Ciències Polítiques i Sociologia i també professor de la Universitat d'Alacant, i ha sigut director del col·leccionable Santa Faç, crònica de 5 segles. Un col·leccionable que es va fer, evidentment, precisament per a aquesta efemèride, per a la commemoració del 5è centenari de l'arribada de la relíquia a la ciutat d'Alacant. També estan nosaltres Antoni Biosca Bas, doctor en Filologia Llatina i també professor de la Universitat d'Alacant. Ell és investigador en molts àmbits, sobretot de tot el relacionat amb la llengua llatina i amb les traduccions medievals i els escrits medievals en esta llengua, que tenen referència també amb el regne d'Aragó i amb el regne de València. I és, en aquests treballs, investigant i investigant, va trobar-se amb un ofici, l'antic ofici de la Santa Faç d'Alacant, un ofici antic, ja desaparegut avui, lamentablement, del qual parlarem també al llarg d'aquest dia. Molt bon dia, Antoni. Hola, molt bon dia. Molt bon dia als dos. Gràcies per acompanyar-nos durant esta retransmissió. José, la pelegrina complix enguany 534 anys. Com i quan va arribar a Alacant la relíquia de la Santa Faç? L'arribada de la relíquia té un llarg trajecte en el temps i en l'espai, també. La relíquia d'Alacant s'associa a una que era venerada a Jerusalem i que, per els motius de l'entrada a Jerusalem dels musulmans, doncs per alliberar-la es va traslladar primer a Xipre, a l'illa de Xipre, i per la pressió també dels invasions turques, de Xipre, per a salvar-la es va dur a Constantinople,
i com continuaven les invasions dels turcs, finalment aquesta relíquia va acabar a Roma. Des de Roma el papa va haver un moment en què la va cedir a Venècia perquè estaven patint una epidèmia molt severa i el cardenal, un dels cardenals que estava a Venècia, després d'haver superat aquesta epidèmia, pues, bueno, va tornar a Roma a tornar-la, precisament, però el papa havia mort. No va poder fer l'entrega i la tradició conta que se la va quedar en un moment i com aquest cardenal va vindre a Alacant i va ser molt ben acollit, va considerar que va ser molt ben acollit per el retorn de Sant Joan, el pare Mena, després, quan el pare Mena va anar a Roma, va aprofitar i li va regalar aquesta relíquia per a mantenir-la fora de disputes d'altra ciutat, i és el pare Mena qui es diu que la va dur a Alacant. De forma que no la va valorar molt, no, possiblement la va guardar al fons d'un arcó que ell tenia. Però cada vegada que obria l'arcó es trobava que la tela, sí, la suposta tela, sí, del llenç de la Verònica, la trobava a dalt, en la superfície de l'arcó. La tornava a posar al fons i a la segona vegada, i durant tres vegades que la va obrir, pues, li va passar que se la trobava a dalt. De manera que ja la va traslladar a l'església i allí estava en un període de molta sequera que estava allargant-se en l'horta d'Alacant, i ahir és on es va decidir traure-la en rogativa per primera vegada. Que això és exactament el que commemorem avui, no? Aquesta primera manifestació, aquesta primera romeria, diguem-ne, que se va produir la primera manifestació miraculosa del llenç. I per què se va fer així el monestir, en aquest lloc exacte? Sí, precisament perquè al traure la enrogativa és quan es compta el primer fet miraculós, un 17 de març de 1489, en el qual la persona que la duia en les mans va sentir un pes, no podia avançar, i ells van quedar tots esperant a veure què passava en aquesta tela, i en aquest moment és quan es conta la tradició que des d'un dels ulls va eixir una llàgrima, no? Algun noble que havia en la professió inclús la va tocar en el dit i va esclatar la llàgrima, i això va considerar ja aquest fet miraculós. És el que després ja els cronistes posteriorment anaven contant, i és el que també en principi origina tot això. Per tant, aquesta parada que van tindre va ser en el barranc de l'Oixa, i així és on també, segons la tradició, es compta que es va decidir alçar el monestir en honor de la Santa Fas. Antoni, molta gent coneix aquests miracles de la Santa Fas, però no tant. Una altra experiència miraculosa que també va passar a Alacant uns pocs anys abans d'aquest 1489. Quin era? Sí, efectivament. 5 anys abans, el 1484, es va produir un incendi molt greu a l'església de Santa Maria d'Alacant. Era una nit d'estiu, el 31 d'agost, i sembla que va ser perquè es van quedar algun foc encès, xicotet, se'n va anar el retorn i després es va expandir el foc i es va cremar tot. Això és un fet històric, però tradicionalment per als alacantins aquest dia es va produir algun fet miraculós. I era que amb l'incendi, que va ser terrible, i fins i tot diuen que hi havia un canelobre molt gran que es va fondre totalment per les altes temperatures que s'havia produït amb l'incendi, a pesar d'això, hi havia una arqueta xicoteta que tenia tres hòsties consagrades que es van conservar, es van salvar de l'incendi d'una forma totalment extraordinària. Durant un temps, els alacantins consideraven que això era un fet miraculós, i, de fet, l'arqueta i fins i tot es treien una processó com si ho fos una espècie d'un Corpus Christi local alacantí. El Corpus Christi és la festa de la Sagrada Forma, doncs això era com un Corpus Christi, podríem dir, a la cantina. I de fet, l'església de Santa Maria té més relacions amb la Santa Fas, no? Perquè sabem també que, per exemple, s'està convertint en una tradició que, com la pelegrina,
passa al costat de Santa Maria, pues ahí es conserva la imatge de la Verònica i els confrares, com ha comentat este matí Jaime Cortadellas, que és de la, dels confrares, han tret la imatge, que a més enguany coincidís en un encontre, ha coincidit este matí, un encontre amb la imatge de la Mare del Remei, que és la patrona de la casa. Però sí, això va ser un incendi, un miracle, i s'ha quedat un poc arrere en la història, ara ja no es recorda tant. Mira, Clara, estem veient ja que en aquests moments arriba la comitiva oficial, està fent la seva entrada pel carrer del llogaret que conduís directament cap a la plaça de Luis Foglietti. Ja acompanyada de molts romeus i romeves, evidentment, que s'han avançat. Sempre passa això, que la gent té moltes ganes d'arribar i va... Que volen tindre un lloc privilegiat. Un lloc privilegiat i a més per veure l'arribada també de la comitiva. Tota l'expectació, també amb molts dels companys fotògrafs esperant ahir també per immortalitzar aquest moment, que va ser únic també, de l'entrada al llogaret de la rèplica, del relicari i de la Mare de Déu del Remei, que com estaven dient durant tot el matí, enguany acompanya esta pelegrina per commemorar el 25 aniversari de la seva coronació canònica. Doncs estem veient aquestes imatges en directe de l'arribada fins a la plaça Foglietti de la comitiva. Recordem qui va en esta comitiva. Anem, qui forma part. Ahí veiem la imatge de la relíquia. Uh-huh. Està entrant entre els aplaudiments dels romeus i romeves que ja es troben en esta plaça. La relíquia, la comitiva, millor dit, oficial, la presidís el bisbe de la diòcesi, evidentment, de la diòcesi Oriol Alacant, José Ignacio Munilla, i també en esta ocasió ve acompanyat del president de la Generalitat, de Ximo Puig, de l'alcalde de la ciutat, evidentment, Luis Barcala, i també hi haurà, segurament, com sempre sol passar, nombrosos representants de partits polítics, d'associacions ciutadanes, d'entitats esportives, d'entitats culturals, festeres, moltíssimes comissions de fogueres organitzen les seues particulars pelegrines i, pues, com és habitual també, en aquests casos ja està entrant en la Basílica de la Santa Faz, en el monestir de la Santa Faz, i pues, es dirigiran ràpidament cap al Cambril, i ese Cambril on tindrà tot seguit a continuació una història molt, molt, molt centenària també, evidentment, i molt estricta, molt... Sí, porta un protocol, no, molt... a l'hora de poder obrir este Cambril, i és una representació també, José Antoni, d'aquesta simbiosi, no?, que hi ha entre el que és l'Ajuntament i l'Església. És una característica de tota la història de la peregrinació, la convivència entre el poder municipal i el poder eclesiàstic, no? Uh-huh. Que es dona des dels orígens, no? Perquè sempre el Consell d'Alacant i les autoritats municipals han estat sempre implicades en la construcció del monestir, inclús en certes decisions. En el segle X, de 1636, es va signar un decret que va fixar ja aquest protocol de l'extracció de la relíquia, no? I en la qual hi ha un simbolisme total. Entre, d'eixa convivència, no? Mm-hmm. Entre els dos poders, perquè una de les coses que es va fixar en aquell moment és que estiguera tancada i en aquell moment s'obrigueren dos claus, no en quatre com ara, s'obrigueren dos claus i cada clau la tinguera una part estava baix custòdia de l'Ajuntament i l'altra baix custòdia del monestir, concretament de l'abadesa de les monges claríssimes. Avui en dia són quatre claus i tenen dos i dos, uh-huh, també. I se ara, sap el motiu per què van passar de ser dos a quatre? Jo no el conec exactament, però m'imagino que tindrà molt que veure en l'adaptació del Cambril. De la seguretat, potser serien panys més moderns, no? Probablement. I més... Fins i tot, la qüestió de seguretat és que les claus de l'Ajuntament després es guardaven també en una arqueta que havia cobrit-la en tres claus, que havia cobrit-la en tres claus per a... I estem veient en estos moments en les que seran les dos síndiques, perquè ese és el nom que tenen, les dos síndiques encarregades de portar o d'obrir les dos claus que corresponen a l'Ajuntament. Solen
solen ser regidors o regidores. Sí, en aquesta ocasió, concretament, són la vicealcaldessa de la ciutat, Mari Carmen Sánchez. De Ciutadans i la regidora d'Hisenda. Exacte, Lídia López. Lídia López, del Partit Popular. Efectivament. Que solen recepcionar, recibir i rebre a la romeria oficial i després, en guany, van a ser elles les encarregades per part de l'Ajuntament. Elles els correspon, són les claus, les imparelles, 1 i 3 correspon a l'Ajuntament, 2 i 4 correspon al monestir, que normalment sol ser el capellà del monestir també qui intervé després en l'apertura. És una cerimònia de la qual es fa un assaig. Sí, prèviament. Prèviament, dos dies abans. Passat dimarts, efectivament, se va fer aquest assaig de les claus. Mire, ara podem veure en imatge la imatge de la Mare de Déu del Remei, de la patrona de la ciutat d'Alacant, que en esta data tan assenyalada com és el 25 aniversari de la seva coronació, estarà present, acompanyarà la relíquia de la Santa Faç. Veiem també per darrere, per cert, un dels gegants de la ciutat, que també acompanyen sempre esta pelegrina. Són els dos gegants oficials, diguem, de la ciutat, Nicolauet i Remediets, que evidentment representen també els patrons, a Sant Nicolau i a la Mare de Déu del Remei. Veiem en aquests moments en imatge, veiem a l'alcalde de la ciutat, a Lluís Barcala, i al president de la Diputació, Carlos Mazón, que formaven part també d'aquesta comitiva. Efectivament, i en uns minuts, ahí està la Mare de Déu del Remei, com està fent la seva entrada també al llogaret de la Santa Faç. Veiem per l'hora que és cert que el fet que hagi vingut avui la imatge de la Mare de Déu del Remei ha retardat un poc el que és l'arribada de la comitiva a esta plaça. Normalment al voltant de les 10:10, 10:15 solen estar així, són les 10:32-33 minuts. I en aquests moments és quan està arribant la imatge, la porten a muscles, és una imatge que pesa. Sí, bé, de tota manera també he de dir que no ha fet tota la pelegrina. No, ha fet només dos trams, l'inici i ara. La resta l'ha fet en un vehicle especial, que se n'ha fet adaptat amb una urna per a traslladar-la amb tota seguretat, però és una imatge inèdita, jo també podem dir que és la primera vegada que es veu. Ha pujat alguna altra ocasió, però fa molt de temps, fa molts anys, i és una imatge que no es veu habitualment en aquesta retransmissió. Comentaven abans aquesta relació o aquesta dualitat que hi ha en tot aquest ritual d'Ajuntament i Església, però és una cosa també molt comú en aquesta època, perquè aquesta sèrie de relíquies o de miracles, de situacions un tant extraordinàries, són molt habituals en aquest període de canvi d'entre l'edat mitjana a l'edat moderna. I per què es fan? Què signifiquen per les ciutats? Bé, estem parlant d'una època de transició entre l'edat mitjana i l'edat moderna. És una etapa de molta devoció, de molta religiositat, per tant, tot finalment es fusiona en la vida popular, en la vida de tots, i per tant les autoritats municipals també apareixen implicades en qualsevol ritual i donant suport. I després, perquè es tracta també d'incorporar una nova fundació, i l'Ajuntament qui fa també les seves consignacions pressupostàries per a anar construint el monestir, a l'ajudar també de llimosnes i d'altres aportacions privades. Però les ciutats també tenen profit un poc d'això, no? Antoni? Sí, jo trobo que això és el que acabo d'explicar, que aquesta dualitat es dona un poc també en els miracles d'aquella època, perquè encara que són evidentment fets religiosos, això està fora de cap dubte, però també tenien una certa conseqüència que podia ser política, perquè els miracles, en moltes ocasions, el que feien era un poc refer els mapes, és a dir, fer una nova composició dels nous estats que estaven expandint-se, i exemples molt fàcils podria ser, Sant Jaume, Santiago,
l'enorme repercussió que ha tingut no només religiosa, o en el cas valencià també, no? Fins i tot el Puig de Santa Maria, no? Que també és el castell de la Patà, o el cavall de Jaume I troba una figura, no? Tot això d'alguna forma té una repercussió política, i en el cas d'Alacant, jo crec que sí que podem dir que després d'estos miracles, no? El que hem dit abans de l'incendi de 1484, de l'incendi de Santa Maria o el de Santa Fas, que és infinitament més important i té moltíssima més repercussió, del 1489, podríem dir que d'alguna forma aquesta variant política culminaria en el 1490, quan la ciutat d'Alacant aconsegueix el títol de ciutat, no? I deixa de ser una vila. Uh-huh. I l'origen, on el podem trobar, Antoni, de tot el que recordem, de tot el que estem celebrant en la jornada d'avui? Sí, pues el punt de partida, el primeríssim, seria una narració que apareix als Evangelis Apòcrifs, al qual es narra que una dona que tenia per nom en grec Berenike, que després al llatí es va passar com a Verònica, suposadament en el camí del Calvari va d'alguna forma aliviar un poc, no?, a Jesucrist amb una tela que tenia tres plecs, i podríem dir aliviant-li la cara, no?, refrescant-li un poc. Aquests tres plecs se suposa que per una tradició molt llarga que avança contra el José Ferrandi, no?, des de Jerusalem, Xipre, Constantinoble, etc., pues se suposa que una va arribar a... una està a Roma, altra a Jaén i altra a la Trinitat Alacant, com bé han explicat abans, no? El fet que siguin els apòcrifs, de vegades hi ha gent que ho interpreta com una cosa un poc especial, no? Els evangelis apòcrifs, s'ha de dir que són evangelis també, l'única cosa és que no són els quatre canònics, però no hi ha una oposició contra ells, són textos que donen informació. I m'agrada posar com a exemple que precisament a dues ciutats, com Elx i Alacant, que estem així, pues les seues principals expressions religioses venen precisament dels apòcrifs, el cas d'Alacant amb la Santa Fas i el cas de l'Assumpció en el cas d'Elx. I no és una narració secreta, misteriosa, com han fet en algunes novel·les i pel·lícules. No, són textos religiosos, com podem comprovar avui amb la presència de totes les autoritats eclesiàstiques a Santa Fas. Este és un dia que té, estem veient, una vessant religiosa, però també una vessant més popular, plena de tradicions, milers d'alacantins, d'alacantines. Han matinat avui molt per a poder anar fins a la cocatedral o fins a l'Ajuntament a replegar la seua canya, des de dejunar, que em sembla que el més típic en una jornada com avui és xocolata amb xurros, i esperar l'icida de la comitiva. Ens agradaria que ens comentareu vosaltres quins records teniu de quan éreu joves, Antoni. Com vivíeu vosaltres la jornada d'avui? Bé, el meu cas, jo diria que els meus records totalment personals, infantils, no? Era, bueno, recordo que en aquella època, ja fa molts anys, la paraeta amb els rotllers d'anís es feia a la finca Lo de Die, no? Sí. I el que recordo més, i podríem dir més estima, és que era un dia de festa. Compràvem uns xiulets que es fan es posava aulla i es feia imitava com un pardalet. El so del pardalet, sí. Efectivament, compraven botijons, i sobretot el que tinc més clavat en els meus records com un record molt dolç era que sempre compraven canyamel i portaven una canya de sucre, no? Que bo, i anàveu xuplant. Efectivament, mon pare anava tallant trossets i era per a fer més dolça la romeria, el trajecte. Recordem que estem a punt, ara de seguida ens contes els teus records, Pepe, però està a punt de començar aquest acte d'obertura del Cambril, dèiem, tot un protocol per a traure la relíquia, és un protocol molt estricte. Ara anem a sentir. És el secretari... El secretari general del ple de l'Ajuntament d'Alacant és el senyor Germán Pascual, que és el, a més, que dona fe, actua en aquesta ocasió també com a modus de notari de tot el que està passant en aquest Cambril, i ha de donar fe que efectivament les claus que corresponen a cada un dels dos copropietaris d'esta tradició, d'esta relíquia, d'este monestir, es complixen, es tenen, es funcionen, són correctes, s'extrau la relíquia i després, una vegada tornen, també haurà de fer el mateix. El mateix. Haurà de fer, efectivament, que la relíquia ha sigut de nou depositada a la seva fornícula, així, dintre d'este Cambril. A les síndiques
y ruega a dichas concejalas y al capellán del monasterio que examinen el estado en que se encuentran las cuatro cerraduras de la puerta del tabernáculo y las dejen en posición de abierto. Doncs ara procedixen les síndiques. Sí, en primer lloc la vicealcaldessa, Mari Carmen Sánchez. Amb la primera de les claus, recordem que a l'Ajuntament li corresponen la 1 i la 3. Efectivament, l'ha col·locat la clau al pany. Pujarà ara tot seguit, imaginem que la regidora d'Hisenda, Lídia López, del Partit Popular. A la seva clau no sabem si serà la 1 o la 3. Entenem que és la 3, la primera és la que ha posat Mari Carmen Sánchez. I ara serà el capellà, el retor del monestir, Miguel Ángel Cribades, qui farà servir les dos claus que custodien, per cert, les monges agustines. Les monges agustines, que són les titulars ara d'este monestir. Però des de fa poc. Des de fa ben poc, ara ens comentarem també en Pepe, perquè fa apenas 4 anys que són aquestes monges les que custodien la relíquia i el monestir. Abans eren les clarisses, com hem comentat. I el capellà també és nou. El capellà és el primer any que està a càrrec del monestir de la Santa Faz. Recordem que va estar fins fa poc José Luis Casanova, que va estar quasi 14 anys, però este any ha hagut relleu i és esta la primera ocasió que este capellà, Miguel Ángel Cremades, està presidint d'esta cerimònia. Doncs és el primer any, per tant, que està el rector al capdavant. I com dèiem, durant 5 segles van ser les monges clarisses les que es van estar ocupant del monestir. Mira, Clara, van a treure ja en aquests moments el relicari. Es girarà una vegada la xatret de la fornícula i una vegada que es giri, doncs el presentarà a tots els congregats, que sí, en este cambril. I això és la Mare de Déu d'Agres, que també té una relació. És el que anava a dir, quina és la imatge que hem vist? És la imatge de la Mare de Déu d'Agres. Veurem de seguida la relació que té amb la Santa Faz. Al excelentíssim i reverendíssim senyor obispo de la diòcesis, el qual lo trasladarà a l'altar levantado junto a la fachada principal del templo, en donde va a celebrarse la Santa Misa e impartirse la bendición. Recordem que este és un cambril de dimensions prou reduïdes. Prou reduïdes, sí, efectivament. I esta és la lletania, encara no ho havien comentat, que més es repetirà durant la jornada d'avui. Es repetirà en tots els moments importants. Ha sigut ara amb l'extracció de la relíquia des del cambril, serà també quan la relíquia aparega en la plaça i serà també quan una vegada finalitza la missa i torna la relíquia al cambril. És el crit per antonomàcia d'esta diada i el que pràcticament tots els alacantins contesten a l'uníson, quan senten fins i tot, fixa fins a quin punt ha arribat a penetrar en la societat, no? És també una espècie com de broma, que gastem els alacantins entre nosaltres. Quan passa qualsevol cosa, Déu fas divina, i seguit algú contesta. I l'altra persona contesta misericòrdia. Està molt, molt, molt implicat en tota la societat. He de dir que ahir, mentre estàvem fent els preparatius d'esta retransmissió, vam poder veure com tenia lloc una altra romeria, i és la romeria escolar. Els col·legis de tota la ciutat d'Alacant van vindre per a veure també la Santa Faz i van poder comprovar que sí, que la lletania era un dels, diguem-ne, dels crits o de les frases més dites. Sí, a més, aquesta romeria escolar, que és molt interessant també, perquè ja va d'alguna manera comunicant i transmitint aquesta tradició a la gent més jove de la ciutat, però no és molt antiga, es farà de fa 15-18 anys, no sé si arribarà als 20, però realment ha quallat. És una situació que està quallant i enguany crec que han sigut quasi 4.000 dels escolars que han passat pel monestir en els dos dies primers de la setmana. Estem veient com la Santa Faz, la relíquia, està aixint del cambril, camí de la plaça on se celebrarà d'ací a no res la missa. Nosaltres aprofitem per fer una pausa per a la publicitat i en un parell de minuts estem de nou amb vostès. Siempre buscamos y arrepentidos de nuestros pecados.
Continuem en directe en esta retransmissió de la romeria de la Santa Fas d'Alacant. Recordem que ens acompanyen durant esta retransmissió José Ferrandiz, doctor en Ciències Polítiques i Sociologia, i Antoni Biosca, doctor en Filologia Llatina, els dos professors de la Universitat d'Alacant. Estem veient ja les imatges des de fora de la plaça de Lluís Foglietti, on ja podem veure sota pali la relíquia de la Santa Fas, Francesc Manel. Però ens agradaria que també Antoni ens comentara, perquè hem vist les imatges del Cambril, des d'on treien esta relíquia, i allà també trobem, Antoni, documents històrics, a més escrits en valencià. Què contenen? Què apareixen en aquests documents? Què apareix? Sí, en realitat el Cambril, que és una preciositat, no? Que és una joia absoluta, té pintures, no? En les quals representen, òbviament, els miracles relacionats amb la Santa Fas, tant del principi, no? Dels evangelis apòcrifs que comentaven, el primeríssim, però sobretot els que són d'Alacant, vull dir, els de la llàgrima, els de les tres imatges de la Santa Fas en la predicació de Fra Benet, no? Que són fets que no van passar necessàriament així, perquè la Santa Fas també té un altre lloc que ara està un poc oblidat, que és el barri dels Àngels, darrere de l'església. Ahir hi havia una ermita franciscana i el miracle de les tres imatges, o el miracle de la creu en el cel en forma d'un arc de Sant Martí, etc., es van produir ahir també. Vull dir que té més llocs de la devoció de la Santa Fas. I en aquestes pintures apareixen aquests miracles, i també és cert que en una de les pintures apareixen en un quadre el retrat i els noms dels membres del Consell de l'Ajuntament, de l'època, que són els que el 1680, no, van donar fe de, bueno, que això se li donava un lloc dedicat especialment a conservar la relíquia, no? I efectivament, aquests noms apareixen en valencià, que no hem d'oblidar que és la llengua tradicional d'Alacant, i la trobem en tantíssims llocs, i de fet qualsevol persona que investigui en la història d'Alacant trobarà que els documents locals de la ciutat fins al 1707, tots sabem per què, estan en valencià, no? I ahir podem trobar, pues, que parla, pues, del Diego Félix Justicia, Tomàs Salafranca, jurat en cap de cavallers, generós, racional, i són una descripció, pues, jurat en cap, ciutadans, etc., on es descriu en valencià qui eren les persones del consell local que s'havien preocupat de la preparació i la creació del Cambril. I entre els presents en aquesta cerimònia, Pepe, també sol haver-hi sempre dos cavallers custodis, no? Qui són? Perquè, sí, a més, perquè és la implicació de l'Horta, no? I és una tradició molt antiga que també, quan la relíquia va a la ciutat i tot això, sempre, i forma part sempre de la comitiva, eh? És una forma també d'aixa implicació, perquè no hem d'oblidar que la Santa Fas està en l'Horta d'Alacant. És a dir, la pelegrina és també una fusió del món urbà i en el món rural d'Alacant, no? I el món urbà, va en romeria, i tota l'Horta, tenia una implicació definitiva. Però a més som gent de bé, diguem-ne, no? Som gent important de la ciutat. Sí, solen ser sempre gent important, eren gent rellevant de l'Horta, que fent la funció de custodis. De fet, està el marquès de Lazi, no? Salvador de Lazi, que encara conserva aquest títol de cavaller custodi, i Eleuterio Llorca, que també pertany a una família molt important de la ciutat d'Alacant. Està a punt de començar, està començant la missa. Nosaltres anem a deixar el senyal, que s'escolte de seguida la missa, però tornarem tan pront en siga possible per a continuar contant-los moltes històries i coses curioses sobre esta romeria de la Santa Fas. Pidamos perdón. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María Siempre Virgen, a los ángeles y a los santos, y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios Todo. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna.
Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos. Te damos gracias, Señor Dios, Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo Único Jesucristo, Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestra súplica. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. Porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Oh Dios, que por la pasión de Cristo has liberado de la muerte heredada del pecado a la humanidad, renuévanos a semejanza de tu Hijo, para que, borrada por tu gracia la imagen del hombre viejo, brille en nosotros la imagen de Jesucristo, el hombre nuevo, el que vive y reina contigo por los siglos de los siglos. Lectura del libro del Apocalipsis. Yo, Juan, vi un cielo nuevo y una tierra nueva, y vi la ciudad santa, la nueva Jerusalén, que descendía del cielo, enviada por Dios, arreglada como una novia que se adorna para su esposo. Brillaba como una piedra preciosa, como jaspe traslúcido. Santuario no vi ninguno, porque es un santuario es el Señor Dios Todopoderoso y el Cordero. La ciudad no necesita sol ni luna que la alumbren, porque la gloria de Dios la alumbra y su lámpara es el Cordero. Nunca entrará en ella ningún nada impuro, ni idólatras ni impostores. Solo entrarán los inscritos en el libro de la vida que tiene el Cordero. Allí no entrará nada maldito. En la ciudad estará el trono de Dios y del Cordero, y sus siervos le prestarán servicio. Lo verán cara a cara y llevarán su nombre en la frente. Ya no habrá más noche. No necesitarán luz de lámpara o del sol, porque el Señor Dios irradiará luz sobre ellos y reinarán por los siglos de los siglos. Palabra de Dios. Buscaré, Señor, no me escondas.
Esté con vosotros. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. En aquel tiempo dijo Jesús a Nicodemo: nadie ha subido al cielo sino el que bajó del cielo, el Hijo del Hombre. Lo mismo que Moisés elevó la serpiente en el desierto, así tiene que ser elevado el Hijo del Hombre, para que todo el que cree en él tenga vida eterna. Tanto amó Dios al mundo que entregó a su Hijo único, para que no perezca ninguno de los que creen en él, sino que tengan vida eterna. Porque Dios no mandó su Hijo al mundo para juzgar al mundo, sino para que el mundo se salve por él. El que cree en él no será juzgado. El que no cree ya está juzgado, porque no ha creído en el nombre del Hijo único de Dios. El juicio consiste en esto: que la luz vino al mundo y los hombres prefirieron la tiniebla a la luz porque sus obras eran malas. Pues todo el que obra perversamente detesta la luz y no se acerca a la luz para no verse acusado por sus obras. En cambio, el que realiza la verdad se acerca a la luz para que se vea que sus obras están hechas según Dios. El que viene de lo alto está por encima de todos. El que es de la tierra y habla de la tierra. Pero el que viene del cielo está por encima de todos. De lo que ha visto y ha oído da testimonio, y nadie acepta su testimonio. El que acepta su testimonio certifica la veracidad de Dios. El que Dios envió habla las palabras de Dios, porque no da el Espíritu con medida. El Padre ama al Hijo y todo lo ha puesto en su mano. El que cree en el Hijo posee la vida eterna. El que no crea al Hijo no verá la vida, sino que la ira de Dios pesa sobre él. Palabra del Señor. Estimado don Jesús, obispo emérito de Orihuela Alicante, estimados sacerdotes, muy estimada comunidad de agustinas que custodian este santuario, la Santa Faz, seminaristas, fieles todos,
un saludo especial. Agradecemos la presencia del señor presidente de la comunidad autónoma, como no, del señor alcalde, del señor presidente de la Diputación y de todas las autoridades. Quisiera que en mi saludo todo el mundo se sintiese acogido y se sintiese en casa, en casa. Este santuario es casa de todos aquellos que venimos como peregrinos de la misericordia. Este año la diócesis de Orihuela-Alicante ha tomado un itinerario de conocer y profundizar más en la oración del Padre Nuestro. Lo estamos haciendo a lo largo de todos estos meses. En concreto, la próxima semana en Torrevieja explicaremos esa petición del Padre Nuestro en la que dice: no nos dejes caer en la tentación. Hemos ido expresión por expresión del Padre Nuestro, profundizando en la oración que Jesús nos enseñó. Os invito a que este esfuerzo que estamos haciendo nos lo recibamos. Está a vuestra disposición todo el material que hemos ido realizando pues en los canales de la diócesis. Pero ¿por qué mento esto? Mento esto porque sabemos que en esa oración del Padre Nuestro pedimos el pan. Pedimos el pan. Y pan significa todo aquello que el hombre necesita para vivir con dignidad. Entonces, hoy aquí venimos a pedir pan, venimos a pedir misericordia. Y yo me voy a atrever a concretar esta petición. A modo de acróstico, con la introducción de esas tres letras que conforman la palabra pan: la P, la A y la N. Tres peticiones que se conforman en ese pan. La P de paz, la A de agua y la N de natalidad, pan. Pedimos esa triple misericordia a la Santa Faz. Pedimos paz, paz. Sé que tenemos todos muy en la mente la guerra de Ucrania. No nos olvidemos de las otras guerras, como la guerra de Sudán. Y quisiera que estas palabras, aparte de pedir la misericordia, danos la paz, que tomemos todos conciencia de que tenemos que ser agentes de paz, que no es suficiente con que nos prodiguemos en subrayar quién tiene la culpa de los conflictos, que a veces suele estar bastante claro, aunque casi siempre son culpas compartidas, pero a pesar de que esté bastante claro quién tiene la culpa de los conflictos, es necesario concienciarnos de que hay que crear un clima que empuje a la paz, a la negociación, a forzar acuerdos de paz. La Iglesia está haciendo un gran esfuerzo en este sentido. El Papa Francisco se ha ofrecido repetidas veces, ¿no?, en el campo de las relaciones internacionales, para ofrecerse como mediador por la paz. No caigamos en esa dinámica de pensar que van a ser las victorias militares las que nos van a alcanzar la paz. No, seamos instrumentos de paz. Faz divina, te pedimos la misericordia de la paz. Segundo lugar, el agua. Sí, esta peregrinación de este año es una rogativa por la paz y es una rogativa por el agua. Pedimos el don del cielo. Y además, acordaros que el Evangelio dice: os aseguro además que si dos de vosotros se ponen de acuerdo en la tierra para pedir algo, se lo pedirá el Padre del cielo, os escuchará el Padre del cielo. Si Jesús dice que si dos se ponen de acuerdo, hombre, si se ponen de acuerdo 200.000, será más fácil, digo yo, ¿eh? Pidamos el don del cielo, el don del agua. Pero claro, cuando nos dirigimos a Dios, hay que estar atentos al retorno, porque Dios también habla, ¿eh? Nosotros pedimos, pero Dios habla. Dios nos dice: espero que sepas utilizarla con austeridad y con responsabilidad. Espero que sepáis repartirla como una familia reparte los dones, multiplicándolos, no restándolos, dejando patente
a veces que el Señor, en este retorno que nos da, nos deja patente que tenemos falta de conciencia de familia. Incluso yo me atrevería a decir falta de sentido patriótico. Somos una familia, tenemos que saber repartir los dones de Dios y ser responsables con ellos. Faz divina, te pedimos el don del agua. Y decía que a modo de acróstico hacemos tres peticiones, ¿no? La P de la paz y la A del agua y la N de la natalidad, porque también esta peregrinación es una rogativa para que consigamos una inflexión cultural hacia la apertura de la vida. Estamos en un momento de la historia en el que desde que existen registros históricos jamás ha existido un índice de natalidad tan bajo. Es una situación que condiciona, va a condicionar profundamente nuestro futuro. Además, si no fuese, ¿no?, porque los inmigrantes que están entre nosotros compensan un poco ese bajo índice de natalidad, la situación todavía sería más dramática, que ya lo es. Eso cambia nuestra cultura completamente, cambia nuestro futuro. Y venimos a pedir una inflexión en esa mentalidad para que haya una apertura a la vida. La vida es un don que tiene que ser acogido. Por eso, ojalá seamos capaces de suscitar modelos laborales que se toman en serio la conciliación, planes multilaterales que apoyen la natalidad. Obviamente, ¿no?, lo más grave detrás de esta crisis de natalidad es que implica una falta de esperanza, un modelo de felicidad falso que entra en colisión con la entrega plena y sacrificada que requiere la paternidad. Pedimos, pues, aumentar en esperanza. No puede ser que la única respuesta que demos a esta gran crisis de natalidad sea reconocer un supuesto derecho a la matanza de los inocentes no nacidos. No puede ser. Es un suicidio espiritual de una cultura. Pedimos también el don de abrirnos al don de la vida. Por eso, hoy pedimos pan, danos el pan de la paz, del agua y de la natalidad. Danos ese pan. Te pedimos estas tres misericordias. Faz divina. Misericordia. Faz divina. Misericordia. Faz divina. Misericordia. Elevemos nuestra oración al Padre que nos envió a su Hijo con la esperanza de que a todos llegue la luz de la misericordia. Por la Iglesia Universal, por nuestro Papa Francisco, para que manteniéndose siempre fiel a Cristo, manifieste a todo el mundo su rostro misericordioso. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por nuestra diócesis de Orihuela-Alicante, por nuestro obispo José Ignacio, por todos los pastores de nuestra iglesia diocesana, por nuestro seminario diocesano, por la comunidad de canónigas laterenses regulares de San Agustín que custodian la sagrada reliquia en este lugar, por todas las instituciones, para que seamos en medio de nuestra sociedad testimonio vivo del buen pastor que da su vida por las ovejas. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por todos los enfermos, los pobres, los necesitados y cuantos reflejan en sus vidas el rostro sufriente de Cristo,
para que sientan cercana la ayuda de los hermanos y sean socorridos en su necesidad, a ejemplo de la mujer Verónica. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por nuestra ciudad de Alicante, nuestras autoridades municipales y autonómicas, las instituciones públicas y todos los ciudadanos, para que al celebrar en este año el 25º aniversario de la coronación de nuestra patrona, la Virgen del Remedio, sintamos sobre nosotros su protección maternal y nos impliquemos en la construcción de una sociedad más fraternal y solidaria. Roguemos al Señor. Te rogamos, Señor. Por todos cuantos en este día nos acercamos al rostro de Cristo, para que seamos portadores de la misericordia de Dios, a ejemplo de la mujer Verónica. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por todos nuestros difuntos, para que por la misericordia de Dios contemplen en el cielo su rostro glorioso. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Mira, Señor, el rostro de tu Hijo, que se entregó a la muerte para redimirnos a todos, y escucha favorablemente la oración de los que te suplican con la esperanza de ser socorridos por la fuerza de tu misericordia, por Jesucristo nuestro Señor. Oh,
Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y vuestro sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. Acoge, Padre, estos dones y plegarias, puestos tus ojos en el rostro doliente de Cristo, tu Hijo, y concédenos hacernos semejantes a Él, que se ofreció a sí mismo como víctima inmaculada, Él que vive y reina por los siglos de los siglos. El Señor esté con vosotros. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor nuestro Dios. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, porque tu amor al mundo fue tan misericordioso que no solo nos enviaste como Redentor a tu propio Hijo, sino que en todo lo que hiciste es igual al hombre, menos en el pecado, para poder así amar en nosotros lo que amabas en él. Con su obediencia has restaurado aquellos dones que por nuestra desobediencia habíamos perdido. Por eso ahora nosotros, llenos de alegría, te aclamamos con los ángeles y los santos diciendo: Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y, dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es
el sacramento de nuestra fe. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con el obispo, con mi hermano José Ignacio, obispo de esta Iglesia de Orihuela, Alicante, conmigo, indigno siervo tuyo, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros y así, con María, la Virgen Madre de Dios, Virgen del Remedio, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él viene, a ti Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Empezamos con la oración que Jesús nos enseñó. En ella la petición de pan resuena de una manera muy especial. Es decir, misericordia, ten misericordia de nosotros. Venimos aquí como mendigos de la misericordia. Danos tu pan, que también en este momento se convierte en el pan de vida eucarístico. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos, la paz del Señor esté siempre con vosotros. Como hijos de Dios, daos fraternalmente la paz.
Este es el Cordero de Dios, el que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará. Llegamos al momento sagrado de la comunión. Todos aquellos que estén preparados, pues se acercarán a recibir la Sagrada Comunión. Irán los sacerdotes acompañados por unos ayudantes que portan un paraguas de color rojo con la imagen de la Santa Faz. Ahí donde esté el paraguas estará el sacerdote portando al Santísimo. Los que vayan a comulgar lo hacen en la mano o en la boca delante del sacerdote. Intentarán, pues, las autoridades abrir, los policías, alguna valla para que puedan acceder los sacerdotes al centro de la plaza. Mérigues, Marta. Doncs continua endavant la celebració de l'Eucaristia. Estem en el moment de la comunió i volem aprofitar este moment per a anar-nos-en fins a una de les parades ineludibles de la jornada d'avui, i és en algun dels punts de venda ambulants que trobem al voltant del monestir, en el mercadet que s'instal·la amb motiu de la Pelegrina. És una de, en una de les paradetes està el nostre company José Coloma, i volem saber, José, quin és el producte estrella, diguem-ne, el que més està venent en la jornada d'avui. Avísame, vale, es que a veces se me corta. Parla. Vale, vale, ya. Hola, José. Ya. Entre el centenar de puestos de que ja a l'Avinguda Alacant i els que trobem així a la plaça Lluís Foguet, a les immediacions del monestir, trobem productes d'artesania, alimentació, trobem plateria, també articles religiosos, i ens estava contant Eusebio, que és el tender d'esta paradeta, que un dels productes que té més èxit són les campanetes de, amb l'imatge de la Santa Faz. Quins més són els més venuts este dia? Mira, les campanetes, el xiulet, que és lo típic d'aquí, lo que és la hucha de porquet i el botilló. Això és lo més tradicional de que se ven aquí en Santa Faz. I com estan ante el matí? Bé, molt bé. Molta afluència de gent. Avui tenim molt bon clima. I bé, la venda, pues, normal. O sea, no és que estiguem... Però bé, la veritat és que no m'ho puc queixar. Duem el que duem pandèmies, pluges i tot això, però este any està sent prou bo. Ara pot ser quan acabe la missa s'animarà un poquet més. Sí, esperem que sí, però avui estem tot el dia. O sea, no hay... Ara la gent pues, escamparà un poquet per tota la fira i ja estem aquí hasta per la nit. Moltíssimes gràcies, Eusebio, i que vagi molt bé tots aquests dies que esteu oberts. Moltes gràcies.
Són un centenar de puestos, com diem, uns poquets així a la plaça del Monestir i la resta a l'Avinguda Alacant, que estaran oberts des de ben matí, des de les 8 del matí fins les 10 de la nit, des de 8 fins pròxim diumenge. Gràcies, José. Després el faré alguna comanda perquè ens compres també a nosaltres alguna coseta i, si no, en acabar aquesta retransmissió, Francesc Manel, segur que ens acostem nosaltres també a alguna d'aquestes paradetes per a comprar-nos alguna cosa, algun record, com és tradició fer en la jornada d'avui. Recordem que continuaran venint milers de pelegrins durant, no només durant la jornada d'avui, sinó durant tot el cap de setmana. Fins diumenge, pràcticament. Fins diumenge. Continuarem veient rius de Romeus i de Romeves per estos carrers i sobretot per esta plaça, i justament tornem en directe a un dels punts de la romeria amb Sofia Riego, perquè estem convençudíssims i convençudíssimes, Sofia. Clar que sí, gràcies, Sofia. Després tornem amb tu. Hem conegut la història d'estos testimonis. Jo no sé, abans hem conegut també els records que tenia Antoni d'una jornada com avui, quan era més menut, i ens hem quedat amb les ganes, Pepe, de conèixer els records que tens tu de quan feies la romeria. Jo no sé si vau arribar a fer-la de tan menudets com este testimoni que hem vist ara, com Sara, que anava en el carro. Quins són els primers records que tens tu d'esta romeria? En el meu cas, no va vaig fer la romeria de xiquet, però perquè no vivia a Alacant, no? Jo som nascut a la província, però no a Alacant ciutat. Però sí que ja en l'adolescència, que vivia a prop, vivia a Xixona, la meva família, i sí que baixàvem en algun moment, no exactament a la romeria, però sí a la festa que continuava, perquè tenim que pensar que la commemoració, la celebració de Santa Fas no acaba avui. Encara les paradetes queden, les visites al monestir, a l'església, continuen. Sí que recordo. I després ja, resident a la camp, de molt jove, ahí sí que recordo, bueno, les típiques romeries que fèiem, la colla d'amics i amigues, que en aquestes edats, clar, tenia més un sentit lúdic que devocional, no? Però fins i tot era la via de contacte en tot aquest món. També, sent jove, vaig tenir l'oportunitat de participar en la celebració del 15 centenari de la Santa Fas en 1989, que es va complir, i bueno, vaig tindre una implicació directa i és la que em va servir també com immersió en tota aquesta història apassionant que representa la Santa Fase més de 5 segles ja. I que ho estàs compartint amb nosaltres i que t'agraïm moltíssim. Clar que sí. Clar, jo volia preguntar-li també a Pepe l'origen d'esta missa de campanya, perquè no s'ha fet sempre, ja porta molts anys, però no s'ha fet sempre. Clar, la missa, el lloc de la missa era l'interior de l'església, sempre, de sempre, durant segles, però com podem suposar, la capacitat, l'aforament de l'església acaba sent limitat per a tots els milers i milers de peregrins que han assistit sempre, no? Es quedava insuficient, no? Per tant, en 1974, l'alcalde de la ciutat, García Romeu, va presentar una moció a l'Ajuntament per a acordar que la missa es fera així en la plaça, davant just de la façana tant del monestir com de la mateixa església. I des de 1974, és a dir, l'any que ve farà 50 anys que aquesta missa es fa en campanya. No hauran segut 50 misses perquè la pandèmia mos va obrir i mos va tancar aquest parèntesi de no celebració. I l'any passat no es va poder fer fora de campanya perquè la pluja també ho va impedir, però, bueno, però sí que tant, se celebrarà. Avui és una renovació. Sí, sí, avui es notava, no?, en els romeus i en les romeves que tenien ganes d'esta pelegrina, d'esta romeria de la Santa Fas, perquè després deixar parada per la pandèmia, l'any passat l'oratge no va permetre que poguera lluir com toca i enguany estem podent disfrutar d'aquesta romeria com cal. Estàvem escoltant, mentre està la comunió en marxa de fons, la coral tabaquera, i ens agradaria que ens comentareu també la vinculació que té la coral tabaquera, Antoni, amb la Santa Fas.
Sí, la veritat és que la Coral Tabaquera és d'alguna forma hereva de la fàbrica de tabacs, que és una fàbrica molt important de la història d'Alacant. Si et sembla, com que volem escoltar l'Eucaristia, sí? Aprofitem, deixem sentir el final de l'Eucaristia i de seguida ens contes la història de la vinculació de la Santa Fasa amb la Coral Tabaquera. Perfecte. Creo que en nombre de todos, a talleres municipales. Gracias también a la policía local. A la policía local. Tendrían que haber visto, como yo he visto, pues los policías locales volviéndose locos para que todo fuese como tendría que ser. Nuestra gratitud de verdad y de corazón a nuestra policía local que hace posible esta peregrinación. Y gratitud a todo el servicio de protocolo, de orden, etcétera, etcétera, que hacen que la peregrina sea siempre una peregrina segura. Gracias a todos por asistir y acompañemos hoy la Santa Faz y a la Madre del Remedio, recordando esos 25 años en la que fue coronada. La Eucaristía es acción de gracias y ahora recogemos todos los motivos que tenemos de gratitud porque hemos venido a pedir misericordia, hemos venido a pedir pan y también a agradecer tantos dones. Oremos. Crezca en nosotros, Señor, la eficacia de este sacramento de salvación para que, asociados a la pasión de tu Hijo, contemplemos eternamente su rostro y participemos de la gloria de la resurrección por Jesucristo nuestro Señor. Fat divina. Misericordia. Fat divina. Misericordia. Fat divina. Misericordia. Y esta Eucaristía solemne de hoy termina recibiendo por manos de nuestro obispo la bendición con la Santa Faz. A organizar la procesión de regreso al interior del monasterio, los costaleros de la patrona de la ciudad, de la Virgen del Remedio, porque la Virgen irá delante del palio, delante de la Santa Faz. Los portadores de la Virgen del Remedio. Y escuchamos el himno de la coronación. Y quien se lo sepa, se lo cante a nuestra madre.
detrás de la cruz y los ciriales, los estandartes de las cofradías de la Verónica y el seminario. Detrás de la Santísima Virgen del Remedio, los sacerdotes con celebrantes. Cosa también muy especial, la Virgen es portada ahora por el seminario diocesano nuestro y también seminaristas de Toledo que han venido para unirse a esta celebración. ¡Viva la Virgen del Remedio! ¡Viva! ¡Viva la patrona de nuestra ciudad! ¡Viva! ¡Viva la Madre de Dios! ¡Viva! La despedimos con un fuerte aplauso antes de que entre en la iglesia. Pues es tan propios de vos, remediadnos, Gran Señora. Acaba, pues, la Eucaristía, esta misa de campaña que se celebra a les portes del monestir de la Santa Faz. Estem veient com en estos moments i després d'escoltar l'himne de la coronació de la Mare de Déu del Remei està entrant a portada muscles per als seminaris, no només d'esta diòcesi d'Oriola-Alacant, sinó també per seminaristes que han vingut de Valladolid, com estàvem sentint. L'està acompanyant la Mare de Déu del Remei, la patrona de la ciutat d'Alacant, amb motiu d'este 25 aniversari de la seva coronació a la Santa Faz en la jornada d'avui, en esta peregrinació, i nosaltres anem a peus de plaça, on està la nostra companya Cristina Lavara. Endavant, Cristina. No, van mis compañeros. Hola, sí, disculpeu que ens estan en estos moments, ens hem hagut de retirar perquè estan preparant tot el dispositiu per a aquesta tornada cap a d'esta Santa Faz. Estem en estos moments acondicionant la plaça, per ací passaran unes 300.000 persones per a veure, per a mostrar la seva devoció a la relíquia. És l'únic dia que poden fer-ho, són milers de promeses, milers de peticions i milers de mostres d'agraïment a la Santa Faz, una relíquia a la que la ciutat d'Alacant s'encomana amb moltíssima devoció. I després d'esta missa, després d'esta part més de més recolliment, de més emotivitat, comença a donar pas a la part més lúdica de la festa, on famílies i amics es trobaran per a festes tradicionals, esmorzars i dinars al voltant d'una torra o d'una paella, i continuar ja després de vesprada el camí de tornada. Gràcies, Cristina. També ens farem ressò de tota aquesta part lúdica d'esta peregrinació de la Santa Faz, d'esta romeria de la Santa Faz. Acaba la missa i és el moment de tornar la relíquia al cambril, on es depositarà fins a l'any que ve. I com dèiem, hem vist com entrava ja la relíquia dins del monestir i en aquests moments ho està fent la imatge de la Mare de Déu del Remei, patrona de la ciutat d'Alacant, que acompanya en guany la relíquia. Alicantinos, alicantinas, viva la Virgen del Remedio! Viva! Viva nuestra patrona! Viva! Viva nuestra alcaldesa! Viva!
¡Viva la reina del cielo y de la tierra! ¡Viva la Santa Paz! Ens vives a la Mare de Déu del Remei. I estàvem comentant, Tadés, voldríem reprendre estos comentaris que estàvem fent amb Pepe i amb Toni. Ens havíem quedat, Toni, parlant un poc de la vinculació que hi havia entre la coral, que hem estat sentint amb estos temes preciosos que ha estat acompanyant durant tota la Eucaristia, la coral tabaquera amb la Santa Paz. Sí, com estàvem comentant, la coral tabaquera ve de la fàbrica de tabacs que hi havia a Alacant, encara que la famosa és la de Sevilla, no? Per Carmen i això. A Alacant teníem una fàbrica de tabacs, també un lloc molt especial, que va existir entre el 1801 i fins fa poquet, fins al 2009. I era molt important aquesta fàbrica, entre altres coses, perquè donava feina a un extracte social un poc humil, no? Que era més difícil trobar feina, i particularment a les dones, no? Que era doblement un sector que tenia doble dificultat per a poder treballar. No? El cas és que hi ha un incendi molt famós d'aquesta fàbrica, que va ser en el 1844, i se suposa que les dones que treballaven, les cigarreres, les tabaqueres, van invocar a la Santa Faç a missa pregària que estem sentint constantment avui i que sentim sempre quan parlem de la Santa Faç, que és Faç Divina Misericòrdia. No? Suposadament, l'incendi no va ser tan terrible com semblava que anava a ser, i les cigarreres, les tabaqueres, en agraïment, pues van fer un exvot que es pot contemplar avui dins de l'església de la Santa Faç, que precisament apareix l'antiga fàbrica, el que és ara el centre Cigarreres, amb l'incendi i amb l'intervenció divina de la Santa Faç. Per tant, la vinculació entre les treballadores d'aquesta fàbrica tradicional d'Alacant i la Santa Faç és molt directa, i una mostra és l'herència de la coral. De la coral, que la coral en un inici estava formada únicament per dones, també, sí. Però que a poc a poc han anat incorporant-se homes i hem arribat a un punt en què hi ha fins i tot llista d'espera per a poder formar part d'esta coral. Sí, perquè fins on sé és un lloc molt venerable, molt volgut pels alacantins, no només per la part musical, sinó també per aquesta part tradicional tan forta com és tot el que està relacionat amb la Santa Faç. Pepe, a mi m'agradaria preguntar-te ara per què es va decidir en un moment determinat ficar el llenç on suposadament està gravada la imatge de Crist, camí del Calvari, a dins del relicari, perquè està dins, no? I a més, sí. Sabem també per documents que s'ha obert en alguna ocasió. Conta'ns, per què se va ficar ahí dintre i què s'ha vist, i què s'ha trobat quan s'ha obert? En realitat, el que vem és un relicari que tanca en dos llenç la tela, no? La tela que és la relíquia, no? Per un costat vem una pintura a l'estil bizantí de la fase de Crist, i per el revers tenim a la Mare de Déu. I dins, tancada, és on està la tela. No? Inclús tots aquests elements metàl·lics, no? que l'adornen, es van fer fundint or o joies d'or i de plata que van aportar algunes persones. Va arribar un moment, en principi, la tela estava fora, no estava protegida per ningú relicari, però això provocava que certes persones pudients, que venien a vegades a depositar llimona, pudients econòmicament, pudients també a nivell polític, volien tindre algun retallet de la relíquia. I el sol·licitaven a les monges, i les monges eren prou generoses en aquesta correspondència a la sol·licitud, i anaven retallant trossets de tela que anaven entregant, de manera que la tela anava perdent, quedava menys. I per una banda, per qüestions de seguretat, i per altra, per a evitar també que continuara deteriorant-se, és quan es va decidir fer tancar-la en un relicari. Este relicari que vem actualment és un relicari que es va fer en 1829. No és el primer relicari. La Santa Faç està tancada en tres relicaris diferents, distints, no? I este pues ja data de quasi dos segles, no? Quasi dos segles. I ahir el tenim. Em preguntaves alguna cosa més?
Sí, habían preguntado que por qué se había ficat a dins sí. del Ah, sí, s'havia obert en algun sí, alguna ocasió. Sí, sí. Que s'ha trobat. Sí. Molt poques, no? Molt poques. Només n'hi ha dues ocasions documentades. Una en 1690, perquè en 1690 es va intentar recuperar les resos que ja en 1525, després ens parlarà segurament Antoni, que ens ha traduït d'aixos resos del 1525. Sí, sí, sí. Aixos resos de 1525 estaven basats, contaven els miracles, però com s'havien donat de paraula per part del Papa, després van ser abolits totes les concessions de paraula ja en el segle XVII i en 1690 es va intentar recuperar, després ja no es podien comentar en aquests rezos miracles, en un sentit general, no només per a la Santa Paz, però anant cap al fi de segle es va intentar fer uns rezos nous on s'incorporara també relat d'alguns miracles. Per a tot això, el que es va demanar de part de l'Església era una constatació de la relíquia i del cult que es feia i de tot. I per això en 1690 es va decidir obrir. I d'aixa apertura es va alçar acta i es va fer fins i tot una descripció de que hi havia una tela en uns restos que poguessin ser mescla de sang i sudor, i després en algunes altres hores de la tela també havien repintades alguns gestos d'una cara, no? Tot això va quedar documentat i es va enviar, encara que l'expedient, perquè va tardar molt la ciutat en enviar-lo, perquè després va morir el papa, van canviar de postulador, tot va quedar en un expedient ja totalment mort i no va haver ninguna decisió definitiva, no? I després es va tornar a obrir en 1889, coincidint en la celebració del quart centenari, no? I més o menys també del document que es va alçar, pues es va corroborar el mateix que s'havia vist en 1690. En la vegada anterior. I aquestes han sigut les úniques vegades sí, que s'ha... almenys documentades. Uh-huh. Hem vist com ja la relíquia està entrant ara en aquests moments en el cambril i procedirem de nou a aquest ritual per a tornar-la a posar dins del cambril amb les quatre claus. Mentrestant, ens agradaria conèixer un poc la història de la celebració en la data d'avui, perquè no sempre la romeria de la Santa Faç s'ha celebrat el segon diumenge, segon dijous, perdó, després del Dijous Sant, sinó que abans se celebrava el 17 de març. Clar, el 17 de març, que és la data que coincidia en el primer miracle de la llàgrima del qual hem parlat a l'inici, i durant segles es mantenia la data del dia 17. I quan es va canviar? En 1663 va haver una reunió, la del tercer sino de diocesà, que va decidir canviar la data. Va decidir. Per què va decidir canviar-la? Perquè el 17 de març sempre coincidia en Quaresma, i la romeria de Santa Faç acabava les romers fent excessos de menjar, potser de fer les seues picaetes i tot això, i això es considerava poc edificant en la celebració de Quaresma. Uh-huh. I el tercer sínode diocesà va decidir canviar la data després de tota la Quaresma, al dijous seguint de la Dominica in Albis. La Dominica in Albis és el segon diumenge de Pasqua. El segon dijous és el dijous posterior al segon diumenge de Pasqua. Correcte, el segon diumenge de Pasqua. El que va passar és que no li van fer cas, no van fer cas, i els alacantins van continuar celebrant la pelegrina el 17 de març fins a 1742, que un bisbe de la diòcesi d'Oriola, Gómez de Terán, pues va dir un poc, s'ha acabat, que va arribar un bisbe nou i va dir, així hi ha una norma que no està complint, en fi, s'havia tolerat, no està complint-se, i ja decididament va dir que s'havia de canviar, i des de 1742 ja es celebra
este el dijous. El segon dijous després del diumenge de Resurrecció. Només va haver un parèntesi de 3 anys, de 1811 a 1814, aixina, que en què els alicantins van tornar el 17 de març i després en el 14 ja es va... es va recuperar la de dijous. Mentre esperem a veure si tornen la relíquia al Cambril, a mi m'agradaria també preguntar-li a Antoni per una cosa molt curiosa i no tan coneguda, a lo millor de, al voltant d'esta celebració de la Santa Faz, i és aquest ofici de la Santa Faz que hi havia en Alacant des del, pràcticament del començament, imagine, de la tradició, i que finalment fou canviat, no? I ara es troba en desús. Què coneixem d'aquest ofici? Sí, efectivament. Tal com ha comentat ara José Ferrandiz, Alacant, en el seu moment, té un, podríem dir, un caràcter molt fort, local. I per això, fins i tot, arribaven a desobeir les normes del bisbe per a mantenir la data tradicional de Santa Faz. Igualment, la Santa Faz tenia un ofici propi, és a dir, un text el qual té uns himnes propis que estan dedicats a la Santa Faz, com és esperable, i també nou lectures, les quals són de les primeríssimes narracions dels miracles de la Santa Faz. Aquest ofici va aplicar-se, no? es va seguir entre 1525 i 1631, perquè, bueno, per diferent de les polítiques papals, pues, es va considerar que igual no era... no estava bé mantindre aquests oficis tan locals. Però sembla que és això, que en 1518 Miquel Mateu, que era el custodi provincial franciscà, que és el que va portar les primeres monges de la Santa Faz, que eren clarisses que venien de Gandia, va redactar aquest text i, torna a dir, Alacant va defendre, i va aplicar i va defendre sempre aquest ofici antic, un ofici propi de la Santa Faz, amb himnes i lectures dedicades exclusivament a la Santa Faz. Estem veient en aquests moments en imatge la relíquia i m'agradaria ressaltar un altre dels aspectes, i és la creu que té dalt, que està una miqueta torta. Sí. Quin és el motiu? Sí, sí. En algun moment s'havia explicat que poguera haver sigut pels avatars durant la Guerra Civil, però ja els historiadors han situat que va ser anterior i que segurament han apuntat a una de les romeries de desplaçament a Alacant, a la ciutat d'Alacant, en què la multitud a qui portava la relíquia un poc el va desequilibrar i la relíquia li va anar cap a una de les parets, cap a una paret, i que des d'aquest moment es va quedar la creu torta, no? I així no s'ha mantès. Doncs sentim una altra vegada ja l'inici d'aquest protocol que s'encarregarà de dur la relíquia de nou a la seva fornícula, perquè on estarà tancada durant tot un any, fins al pròxim any. Bueno, també és de veres que de vegades hi ha, ara comentarem també, romeries excepcionals i que se fan fins i tot a la inversa, des del monestir a la ciutat. Però assistim a aquest moment de l'inici del protocol per tornar la relíquia a la seva fornícula. Es repeteix, diguem-ne, la cerimònia, sí, d'obertura, però a la inversa es col·locarà el reliquiari dins la fornícula i es tancarà amb les quatre claus, les dos de l'Ajuntament, que de nou posaran la vicealcaldessa de la ciutat, Mari Carmen Sánchez, i la regidora d'Hisenda, Lídia López, i les dos que es custodien al monestir que les té ara mateix el capellà Miguel Ángel Cremades. I s'alçarà per descomptat també l'acta, no?, on firmaran totes les autoritats i validarà el secretari general del ple de l'Ajuntament d'Alacant, Germán Pascual. Efectivament, hauran de firmar en aquest acte el president de la Generalitat, el bisbe també, José Ignacio Munilla, l'alcalde de la ciutat, i de vegades també, perquè hem observat la presència de les dues belleses del foc del 2023, l'adulta Belén Mora i també la infantil Inés Llevador. De vegades també elles han signat en aquest acte i pràcticament pues, tota la gent, tota la gent que té algun tipus d'autoritat que està present en aquests moments en el Cambril. Aquest és el moment en què es procedeix a tancar els panys amb les quatre claus.
Hem vist com també moltes de les autoritats han aprofitat per besar el llenç de la relíquia, la relíquia. Són els propis indis els que tanquen la clau, els que giren la clau i tanquen el pany. Sí, com dèiem, dos per part de l'Ajuntament en esta ocasió, la vicealcaldessa i ara la regidora d'Hisenda i les altres dos claus. Que ja tindran el seu poder segurament el capellà del monestir, Miquel Àngel Cremades. No sé si podem aprofitar també per a comentar, no ho hem arribat a comentar, que durant la Guerra Civil este llenç es va salvar d'un assalt que es va produir al monestir. José, què va passar exactament? Sí. Bueno, escoltem primer el secretari general. Normal, total y perfecto. Y se exhiben de nuevo las llaves que han utilizado las señoras concejalas públicas que se entregan al señor alcalde. I els claus tornen a passar a mans del cens que les custodien durant la resta de l'any. El reverendo senyor capellán que se la devolverà a la reverenda madre de la comunitat para que se encarguen de sus respectivas custodias en el ayuntamiento y en el monasterio. De todo lo anterior se levanta formal acta que firman conmigo el secretario que doy fe, el excelentísimo y reverendísimo señor obispo monseñor don José Ignacio Munilla Aguirre. En primer lloc està firmant el bisbe de la diòcesi Oriola Alacant, com havien comentat. Ara és el torn de l'alcalde, de Lluís Barcala. I van signant tots, un per un, aquesta acta. És Ramon Ejío, el deán de la catedral de Sant Nicolau. Les dos regidores ara, la vicealcaldessa Mari Carmen Sánchez i la regidora d'Hisenda. És un acte protocolari. És com diem abans, una mostra d'aquesta dualitat, civil i eclesiàstica, de poder municipal i poder eclesiàstic. I estos seran els cavallers custodis, pot ser, José? El capellán del monasterio, el capellà també. Bueno, hem comentat a des, està ben comentat, les pintures, els frescos tan meravellosos que decoren este cambril. Antoni? Sí, com hem comentat abans, el cambril, que es va salvar precisament d'allò que havíem començat a comentar, dels problemes de la guerra. Com podem comprovar, aquestes imatges són quadres del... Es va acabar en el 1680, no? I són quadres preciosos de Conxius Falcó, no? Un pintor del segle XVII, no? En principis del XVI, i representen tots els miracles més coneguts de la Santa Fase. Ahí podem contemplar, bueno, ara no es veu molt bé segons va canviar l'imatge, però es veuen els miracles, el de la llàgrima, que és el més conegut, o el més important, potser el primer dels més importants d'Alacant, i sobretot el de les tres imatges de la Santa Fas, no? Però també apareix la predicació de Fra Benet en eixe lloc que hem comentat abans, en els Anges, al costat del Pi Sant, i es deia Pi Sant popularment, el Pi, que es conservava en devoció i que actualment es conserva una xicoteta part dins del convent. O fins i tot, com comentava ara José, una de les pintures és l'escut de la ciutat, vull dir que té aquesta dualitat, no? Sempre de l'aspecte sempre religiós, però religiós eclesiàstic i també civil, popular, de la ciutat.
És curiós també, a la part, hi ha algunes imatges, alguns plans, en què a la part dreta veurem una persona que està girant-se cap al centre de, del Cambril, no sé si hi ha alguna toma. Bé, i aquest que està mirant-nos és Juan Cunchillos, és un autorretrat del pintor que va fer aquestes... És un autorretrat? És un autorretrat, n'hi ha dos autorretrats, com va demostrar l'historiador d'art Lorenzo Hernández Guardiola fa anys, que va estudiar molt minuciosament este Cambril, no? Tot el contingut. Estem a punt de tancar ja la romeria d'enguany, però s'han fet en ocasions romeries a la inversa. En veritat, en quins moments determinats baixava el Sagrat Llenç a la ciutat? Ara veurem, segurament, ahir a la dreta, una persona que està girant-se, que era Juan Conchillo. Sí, efectivament, s'han fet romeries des de la Santa Fasa a la ciutat d'Alacant. I els motius han sigut sempre excepcionals. Han sigut els més freqüents per motius derogatives i per motius de grans sequeres, la qual la imatge i la relíquia de la Santa Fasa s'ha dut a Alacant per a protegir de tot això, i també en casos d'epidèmies, quan la ciutat ha estat acosada o en perill d'epidèmies per a que la Santa Fasa lliurara a la pròpia ciutat. I en alguns altres tipus d'esdeveniments, no? Per exemple, per a vetllar per la salut de Carles II, se va fer una del rei Carles II, de la reina Maria Luisa, es va fer una al segle XIX en acció de gràcies per haver eixit incòlume d'un atemptat la reina Isabel II, s'han fet romeries, per exemple, en 1829, quan van ser les terratrèmols que van afectar molt a la Vega Baixa i també... A Torrevella. I sí, tot això. I fins i tot estic recordant-me d'una, que hi havia una epidèmia en Marsella, i també es va durar a la ciutat perquè hi havia por de que el tràfic marítim i que entrara pel port poguera dur l'epidèmia també des de Marsella, no? Bueno, i estic recordant ara també que en esta pandèmia passada que hem viscut, en un parell d'ocasions almenys, es va intentar que la isquera que venia a la ciutat des del castell... Sí, es va intentar, però no es va fer. En esta ocasió va ser especial, però es va intentar fer com se feia abans. En el segle XIX, per exemple, es va traslladar a la ciutat 30 voltes. 30 voltes, és el segle que més. En el segle XX, bueno, va dur també per al canvi de segle, del segle XIX al XX. També es va fer. En aquesta ocasió, vull dir que no és a l'inrevés, sinó que hem fet una romeria com cal, sí que coincidís també en una època... Mira, estem veient ara com es gira la relíquia, ja dins del Cambril, i torna a estar mirant... damunt de l'altar, mirant cap a l'altar, tota l'església. Uh-huh. Deia que no estem passant una època probablement de sequera, de molts anys, com en altres ocasions, però sí de molts mesos, i tampoc estaria malament que el juny o el juliol... Exacte, que ens poguera arribar una miqueta de pluja que tant necessitem en estos moments. Es va dur també per a l'inici del Concili Vaticà II, es va dur també, això ja era en el segle XX, quan la col·legiata de Sant Nicolau va passar a ser concatedral, en ocasions excepcionals. I Antoni, estem veient ara precisament l'altar d'aquest temple, que tampoc és l'original, no? És prou modern, jo crec que és del segle XX, no? Qui ho va fer? Ens ho comenta de seguida, però anem a fer una coseta, perquè com que ja tenim la relíquia en el Cambril, volem veure com els pelegrins continuen acostant-se fins a este llogaret, així que anem a connectar amb la nostra companya Sofia Riego, que ella estarà amb uns pelegrins molt especials. Conta'ns. En esta romeria, un camí que també fan cada any els representants de les institucions més importants de la Comunitat Valenciana. Avui també ha sigut així. La Generalitat, la Diputació d'Alacant, l'Ajuntament de la Ciutat i la Delegació del Govern Espanyol han fet la pelegrina.
també assisteixen a la romeria els representants dels principals partits polítics. És un punt obligat de parada en esta precampanya electoral. En esta última ocasió sentim a Alejandro Aguilar de Podem. L'Ajuntament d'Alacant ha previst per avui un ampli dispositiu de seguretat amb 1.000 agents de policia, 3 drons, quads i reforçament antibotellot. José Coloma, tu estàs en este punt del dispositiu. Quines incidències s'han atès fins ara? Doncs, com dius, la relíquia, nosaltres hem de dir adeu, com estava dient Clara en aquests moments, i els acomiadem primer que res de José Ferrandiz. Moltíssimes gràcies per tota la sapiència, per tota la quantitat de coses que s'has contat i ens has aclarit, i també a ti, Antoni Biosca, que ens has acostat a secrets recòndits d'aquestes històries a vegades.